Cristòfor Colom va conèixer els manuscrits lul·lians que hi havia al monestir de Sant Jeroni de la Murtra. Hi havia 25 volums i això és clau per la posterior descoberta d'Amèrica. Ell ve aquí, estudia probablement aquests manuscrits que després desapareixen del monestir perquè els compra Juan de Herrera, que és l'arquitecte de l'Escorial, que era també un lulista, perquè el monestir Jerònim de l'Escorial està basat en part en l'obra de Llull. I això, aquesta consulta dels manuscrits lul·lians, com també l'estudi de la cosmologia de Ptolemeu, són elements valuosos perquè ell pugui planificar la descoberta. Per tant, quan els reis catòlics reben Colom aquí al retorn del primer viatge, ell ja té coneixement d'aquest fet. Això ho hem publicat dins d'aquesta miscel·lània dedicada a una gran lulista que és la professora Lola Badia. 70 investigadors de Llull de tot el món li han fet aquesta ofrena amb motiu dels seus 70 anys. I un dels treballs està precisament dedicat a això, Ramon Llull i la descoberta d'Amèrica. Aquest és un tema fonamental, el de la predescoberta, el lul·lisme i la predescoberta, el previ. Era una expedició tan important, que va canviar la història, que s'havia de preparar curosament. I d'aquesta predescoberta ja en parla el pare Miquel Batllori, jesuïta i gran historiador de la cultura, a les primeres jornades d'estudis catalano-americans. Fins ara teníem la certesa que Cristòfor Colom va estar aquí després de la descoberta, perquè ell venia a donar una notícia que era un secret d'estat, una notícia que va canviar la història, perquè en menys de 100 anys es va poder recórrer tot el nou món i circumnavegar el món. Però la biblioteca de Sant Jeroni de la Murtra ja era important al segle XIV i per tant ja hi havia documents que parlaven del finançament del primer viatge aquí, en l'arxiu d'aquí, i per tant molt probablement va estar abans de la descoberta o abans de l'encontre en el monestir de la Murtra.